Bona nit i benvinguts. En aquesta setmana al Magazine ens tornem a retrobar amb tots vostès i avui els diré quasi bé amb un redolí de què parlarem en aquesta primera entrevista. No hi ha estiu sense festa del Roser a Molló. No rima, però ja m'entenen el que vull dir, eh? Aquest serà el hashtag protagonista, el coixiller protagonista d'aquesta festa major del Roser, perquè ens arriba la festa major del Roser a partir de divendres i fins dilluns. Avui ens acompanya el seu alcalde com a protagonista d'aquesta festa major, d'aquesta festa del Roser. Senyor Coma, bona nit, benvingut. Hola, bona nit. Què tal? Molt bé, a punt per la festa major. Dic, anem de festa en festa, eh? Una era reivindicativa fa uns dies que ens vam veure, i avui no és reivindicativa, sinó que és reivindicativa de festa. Sí, sí, és la festa de tota la vida. No té el títol de festa major, perquè la festa major de Molló és per Santa Cecília, al novembre, però pràcticament la celebrem com la festa major, perquè és a l'estiu, la mainada ja fa vacances, la gent té ganes de festa, ho celebrem molt més, i per tant la gent se la sent com la festa major, i així ho fem, així ho celebrem. Hi ha molts més actes, la majoria al carrer, per tots els públics, i per tant, tot i no tenir el títol, no deixa de ser la nostra festa major. A Molló diem que tenim la festa major d'hivern i la d'estiu. És a dir, que això és una sort. Sí, millor tenir-ne dues que no tenir-ne cap, per tant, fem festa major a l'estiu i a l'hivern. Festa major d'estiu i d'hivern, i la festa major d'hivern farcida, però la festa major d'estiu, ja els he dit jo que també farcideta d'activitats, perquè això començarà divendres. Hi ha un acte que és típic, en Molló, que és venda de samarretes de festa i entregada del gratuïta de la banderola per penjar al balcó. I ens ve aquest pregó teatralitzat, escrit per Enric Godó i interpretat per Espardenya Teatre. Això sí que és una novetat. Això sí, és una novetat que incorporem enguany, que donarem el tret de sortida. Vam dir de canviar-ho una mica, és un dels actes que ha canviat amb la comissió de festes, que habitualment el que feia la gent, habitualment el divendres a la tarda era engalanar el carrer o el balcó. Havíem fet concurs d'engalanament de carrers, concurs d'engalanar el balcó, però ara creiem que la gent està ja una miqueta saturada, sempre participava la mateixa gent, i per tant vam dir, canviem una miqueta. Aquest any regalarem una bandera, que tothom podrà recollir el divendres a la tarda quan vingui també a comprar la samarreta per penjar al balcó, una bandera de colors per engalanar una miqueta al poble, i després farem aquest pregó teatralitzat que l'ha escrit l'Enric Godó, que és una persona de segona residència al municipi de Molló, que ha escrit alguns llibres, que li agrada molt el món del teatre, i que, per tant, farà un pregó teatralitzat, escrit, ex professo, expressament, per la festa del Roser de Molló, i que segurament ens ho passarem molt bé amb aquest grup de teatre que l'interpretarà. Ja posats a implementar, doncs, fem un xupinyasso com el Sant Fermín, i a darrere hi va una cosa molt típica de Molló, però que jo no havia escoltat mai, que és còctel de trumfo de Molló per a tothom. Sí, correcte. Hi ha alguns municipis a la comarca que tenen la seva beguda. Ara em ve el cap Vilallonga de Ter amb el suc de lletissó. Amb el suc de lletissó, que està molt bo. Nosaltres tenim patates, tenim trumfa, i vam dir, home, un pregó, hem de brindar una miqueta per celebrar la festa, i farem per primera vegada un còctel de trumfa. Per tant, un experiment nou, però que serà molt bo. Això la llei seca dels Estats Units amb la patata en feien alcohol, eh? Sí, sí, doncs nosaltres veurem un còctel de trumfa de Molló, que podrà tastar tothom en primícia. L'estrenarem per aquesta festa del Roser. Esperem que es converteixi en una tradició. I després del còctel, què podem fer? Ballar, ball country. Correcte, després la gent podrà anar a sopar una miqueta, i després hem programat un ball country amb els Country Revival Farmers, que vindran a Molló, tindrem toro mecànic, ens ensenyaran alguns d'aquests passos de ball. Per tant, passarem un vespre molt animat, que tothom que vulgui podrà venir a ballar. Si algú està sol, recordem que el ball country es balla en línia, per tant, si algú està sol, amb parella, amb amics, tothom que vingui cap a Molló, que ballarem tots conjuntament aquests balls country. Això és el bo, que no necessites a ningú, perquè t'afegeixes a la línia i ja... I cap problema. I si ets capaç de seguir-ho, cosa que jo soc incapaç, si no també rius perquè ets incapaç, o sigui que t'ho passes bé. Anem a dissabte, alcalde, perquè circuit d'aventura i aigua Extreme Race, això cada vegada ho anem pujant de nivell. Ja fem un extrem. Sí, ja fa uns quants anys que ho fem, que té molt èxit, que és tot un circuit d'aventura amb inflables,
que combinen inflables d'aigua, sense aigua, que han de saltar, i que s'ho passa bé tant les criatures com els més grans. La veritat és que la majoria de gent que hi participa són els més petits de la casa, però pot venir-hi tothom, els avis, les iaies, i poden saltar els obstacles i tirar-se pel tobogan, i és tot un circuit que passem tot el matí amb aquesta activitat. De fet, el dissabte és un dia que el dediquem bastant a la mainada, al jovent, és el dia més per la gent jove del municipi dels voltants, que es podran distreure amb aquesta activitat o amb les que tenim muntades a la tarda. Perquè a la tarda tenim animació amb la xaranga d'entrompats, remullada final del bicicrucis, sopar de jovent, concert en Dalton Bank i sessió amb DJ Mordenja, no que es diu, Sí, sí, i el bicicrucis abans, que és una activitat molt tradicional. Ja la primera activitat que fem a la tarda és aquest bicicrucis, que consisteix en anar amb bicicleta de bar en bar, no del poble, del municipi. Per tant, des de Molló es va fins a Espinavell, d'Espinavell cap a Ginestosa, de Ginestosa al Riberal. Això sí que és extrem. I del Riberal són uns quants quilòmetres, i hi ha una miqueta de desnivell. La veritat que és una activitat que es fa molt en família, que ho aprecien molt els més petits, que van amb la bicicleta o amb la cadireta darrere el pare o la mare que els porta amb la cadireta, i que es va de bar en bar i es fa una miqueta el vermut, la beguda, i després s'arriba als bars de Molló, que s'acaba de fer el recorregut pel poble, i acaba amb aquesta remullada al safareig de la Font Vella, que una vegada ben remullats, després tothom es va canviar, el sopar del jovent i després els concerts i el DJ per acabar d'animar aquesta nit del dissabte. Diumenge, des del repicament de campanes, al passant des de la Casa de la Vila fins a la missa solemne en honor a la Mare de Déu del Roser, a la benedicció de vehicles. Tot això ens ocuparà el dematí, alcalde. Correcte, el diumenge és el dia de les activitats més tradicionals, més típiques. Hi ha el repicament de campanes, la missa, la benedicció de vehicles, sardanes sortint de missa. Per tant, són aquestes activitats més tradicionals, que ens funcionen molt bé i que, per tant, any rere any repartim. Tenim un espectacle infantil a mitja tarda pels més petits, amb Jaume Ibarz, sardanes, perquè no poden faltar, les festes majors, amb la principal de Banyoles, tant al dematí com a la tarda, i ens arriba teatre. Aquí anem a buscar a la companyia de Camprodon, que també té gent de tot arreu. Correcte, aquí vam parlar amb el grup de teatre de Camprodon, que ara van estrenar una obra per la festa major de Camprodon, cada any estrenen, i després una miqueta fan la gira per la resta de municipis de la comarca, en aquest cas a Molló els hi vam proposar, ens van dir que sí, i per tant, en el marc de la festa major es podrà veure aquesta obra del Mort i qui el vetlla, que hi participa molta gent de Camprodon, de la Vall, i que gaudirem i passarem una bona estona aquesta nit de diumenge amb aquest teatre. I dilluns ens queda una gincana aquàtica, és a dir, 15 de juliol com serà que no faci calor? Esperem que faci calor, perquè la gent cau més a la piscina i tothom cau a l'aigua, no hi ha ningú que aconsegueixi creuar aquesta gincana i no es mulli, tothom acaba caient a la piscina i, per tant, esperem que faci calor. Dinar popular, que deu ser dels actes més bonics. Sí, i dels que participa més gent. De fet, el dilluns, cosa que pot semblar estranya, és el dia que hi ha més participació a les activitats. S'ajunta pràcticament tot el poble. Hi ha gent que no va a missa, no va a les sardanes, però el dilluns ve el dinar, que fem aquest dinar popular per més de 200 persones, i després venen els actes de tancament amb el concert de festa major càrrec de l'Orquestra Salvatana, que solen ser els dos actes, el dinar i el concert amb l'Orquestra Salvatana, que hi ha més afluència de gent i que la gent espera més. Aquests dos actes el dilluns és la gent del poble els que se senten més seus i que, per tant, participen més. Clar que se senten seus, perquè després vindrà el Ball del Roser. I qui no ha ballat el Ball del Roser siguent mollorenc? Correcte. Un cop acabem aquest concert de festa major, celebrem aquest Ball del Roser, en què el noi compra la rosa i li regala a la noia. També ara veiem de vegades la mare amb els fills, o el germà, germana, també passa aquesta qüestió. Es balla aquest Ball del Roser i tot seguit comencem aquest ball de fi de festa, que és un ball pràcticament de tarda vespre. Abans d'anar a sopar ja fem aquest ball final de festa,
perquè després doncs, la gent ja se'n va cap a casa a sopar i després de 4 dies de festa doncs, ja a reposar, retira. A reposar. Retira. Perquè de fet tenen que reposar perquè ja veuen que un programa més complet d'aquesta festa major, jo amb la festa major, d'estiu, festa del Roser de Mollerussa, va posat al cap, que és la festa major, i per mi és la festa major. És que hi ha molta gent que li diu la festa major, ja. De Molló, de dir, ostres, quan és la festa major? De dir, la, pues la així del Roser... Perdona, no, alcalde, que m'equivoqui. Sí. És la festa jo major d'estiu. Jo ja sé que Santa Cecília és la patrona, però se va posat al cap, que és la festa major d'estiu, doncs és la festa major d'estiu. Sí. Festa del Roser de Molló, ja ho veuen, 4 dies plens d'activitats, amb moltes ganes de compartir i amb moltes ganes de passar-s'ho bé, alcalde, que s'ho passin molt bé. Moltes gràcies, esteu tots convidats a venir a Molló. Gràcies, de veritat, per acompanyar-nos i per convidar-nos. Ja ho saben, que cap de setmana, si volen gràcies, Xirinola, la tenen ben a prop a Molló. Nosaltres anem a la pausa i tornem tot seguit. Fins ara mateix.